Al Departament de Formació, durant tot aquest temps, hem aprofitat el teletreball per realitzar seguiment del nostre alumnat, donant-li suport i sent sobretot una veu amiga davant la situació forçada d'aïllament. Ara mateix som en un moment en què pensem que un dels aspectes claus per afrontar la crisi que s'ha imposat al Covid serà novament la formació i el reciclatge de les persones a les que atenem. Amb aquesta nova normalitat, a més, una formació que tindrà en compte tant les mesures sanitàries a les nostres instal·lacions com la tan necessària conciliació familiar en aquest moment. És per això que actualment estem redefinint les nostres formacions, reconvertint-les a una metodologia semipresencial amb el suport d'entorns virtuals d'aprenentatge. Tot això, clar, sempre tenim en compte els recursos disponibles de les persones amb les que treballem i dotant-los, en el cas que sigui necessari, d'eines i recursos digitals perquè puguin aprofitar de manera adequada la formació.